parlem amb en Joan Vidal, que és bateria del conjunt de jazz que porta el seu nom, el Joan Vidal Sextet. És un compositor inquiet, és un compositor versàtil, d'interessos transversals, podríem dir així, perquè les seves obres, algunes de les seves obres, porten noms força eloqüents, noms de títols coneguts, com, per exemple, el títol de Lewis Carroll, Alicia en el País de les Meravelles. És una obra del Joan Vidal, la versió jazzística, diguem, de l'any 2016, o una obra que porta el nom d'un relat de Jorge Luis Borges, com és Coleridge Dream Suite, una suite inspirada en el relat de Borges. Avui hem de parlar, avui conversarem amb l'autor d'aquesta tornada, d'aquesta revisitació de Zarathustra, Revisiting Zarathustra, en principi basada en l'obra que va fer Richard Strauss, inspirat ell mateix pel text de Nietzsche. L'autor ens explicarà una mica fins a quin punt els ha tingut presents a tots dos. Entenc que abans a Strauss que el mateix Nietzsche, però serà interessant en el nostre context post-pandèmia, o bueno, en el nostre context de pandèmia, però post-confinament, millor dit, de repensar amb Zarathustra, amb Nietzsche, amb Strauss o sobretot amb Joan Vidal, doncs, quin lloc ocupa la música i com ens pot acompanyar o ajudar a repensar les condicions de les nostres vides. Així que, Joan, com ho veus? Déu-n'hi-do. A veure, començant pel començament, sí, realment l'encàrrec, això del Zarathustra, aquest projecte, va néixer d'una idea originària de l'auditori. Va ser el mateix auditori qui em va proposar aquest encàrrec. S'ha de dir que és un encàrrec una mica estrany, una mica curiós, perquè, com molt bé has dit, jo tinc el meu grup de jazz, bàsicament fem jazz, no? La formació és la que és i l'estètica és la que és, i llavors, clar, rebre un encàrrec d'aquesta obra simfònica amb totes les connotacions filosòfiques que hi pot tenir, diguem, no? I una obra amb aquesta entitat que té, com és Així parla Zarathustra, clar, és un encàrrec curiós perquè és adaptar aquesta obra a una formació que no té absolutament res a veure, evidentment, amb l'original. Llavors, en el meu cas, bueno, clar, jo sí que, és veritat, com molt bé deies, em vaig basar una mica en tot el tema musical, o sigui, vaig anar a buscar l'obra de Richard Strauss i a partir d'aquí vaig intentar donar-hi una mica la volta. Sí que és veritat que també vaig, ja que vaig acceptar l'encàrrec, sí que vaig dir, bueno, doncs serà l'oportunitat per llegir Nietzsche, que no ho havia fet mai, sí que l'havia estudiat una mica, però no l'havia llegit mai, no? I va ser l'oportunitat per llegir Així parla Zarathustra. També t'he de confessar que fa molts anys que ho vaig fer i em va costar el seu, vull dir que segur que aquí tu tindràs molt més a dir que jo, evidentment, però el que està clar és que jo vaig partir de la música de Strauss. Llavors, arribats en aquest punt, em vaig plantejar una mica, clar, l'obra de Strauss és molt icònica, sobretot al principi del poema simfònic, és molt conegut, surt al 2001 de Kubrick i a molts altres llocs, vull dir que és una introducció com amb molta identitat i molt coneguda, diguem, no? Llavors, la meva idea, el meu plantejament, estrictament ja parlant de l'estrictament musical, era sí agafar només aquests motius tan coneguts i a partir d'aquí construir la meva pel·lícula o repassar tot el poema simfònic, que és molt interessant, vull dir que molta gent parla del Zarathustra i pensa, sí, et parlen del principi, però, ostres, si te l'escoltes de dalt a baix, realment és una obra espectacular i de la manera com està estructurada és una obra mestra. Llavors, bueno, una mica vaig decidir no només agafar el motiu musical del principi, sinó anar buscant els motius de tot el poema simfònic i intentar estructurar una mica una espècie de suite dividida en diferents parts, però que il·lustressin els diferents, o que utilitzant els diferents motius al llarg de l'obra. Llavors, d'alguna manera, l'obra que vaig fer jo comença igual que el Zarathustra original, per entendre's, de Strauss, i acaba igual que el Zarathustra original, també. Llavors, és com una mica fer un repàs de tots els motius que apareixen a l'obra. No em vaig centrar només en l'anecdòtic, que seria al principi, sinó intentar fer un recorregut de tota l'obra sencera, que era el treball
interessant. Perquè hauràs vist que el poema sinfònic de Strauss té diferents parts, evidentment seccions, hi ha una espècie d'itinerari que Strauss, de motu propi, després de les lectures d'aquest llibre, doncs ell escull una sèrie de discursos o de situacions del Zarathustra, i he vist que vosaltres, que tu concretament també segueixes, no? O sigui, hi ha un itinerari, tot i que sembla que és una interpretació molt lliure, que ho és, i d'això m'agradaria també que parléssim, el tipus de jazz que sona bastant a free jazz, però entenc que tu has escrit, que tu has dit el que havia de passar, però hi haurà segurament un marge també de llibertat, i dins aquesta llibertat, dins d'un itinerari, com dèiem, no? Dins d'una que Strauss és bastant clar, perquè els referents són textuals, sempre hi ha la problemàtica aquella, que ens passaríem hores, podíem passar estona parlant del que és el poema sinfònic, del que es pot representar musicalment o no, però Strauss sembla que vol seguir aquest itinerari, i tu també, el que passa és que amb una llibertat que és característica del jazz i que fa que sigui una revisitació, una reinterpretació molt interessant, no? He pensat a vegades a les versions ja una mica antigues, perquè no sé de quin any ets tu, però ja comencem a ser una mica antics. Jo recordo l'Hurricane, aquest músic, no sé si el tens present. Sí, i tant! Jo recordo quan va sortir la versió aquella de Mahler, precisament Mahler i Strauss molt connectats, tots dos amb Nietzsche. Mahler inclou a la tercera sinfonia passatges del Zarathustra també, i ells eren amics. Doncs que deia, sí, això, l'Hurricane, les versions aquelles meravelloses que va fer del Mahler, nosaltres ho hem portat una mica més enllà, o sigui, ell practica el free jazz però seguint bastant la partitura, vosaltres dins d'aquest itinerari sembla que t'has permès una creativitat, una llibertat, com ho veus? Sí, totalment. De fet, jo amb Hurricane el tinc molt present moltes vegades perquè realment a tota la seva trajectòria ha estat molt marcada per aquestes adaptacions contínues de música clàssica, per entendre'ns. Ha fet moltes adaptacions, algunes més brillants que d'altres, crec jo, però que en general té aquest discurs molt concret i és molt interessant realment. Sí que és veritat que en el meu cas jo he intentat sempre donar una mica més de llibertat, una mica això que deies tu. Més que free jazz, jo ho diria com un grau de llibertat una mica més elevat, potser en comparació amb Hurricane o amb d'altres, però jo sempre, i més amb aquest sextet, que és el que vam fer aquest projecte, són músics que he tocat amb ells durant molts anys i com a improvisadors els admiro, diguem, i llavors tenia ganes una mica que ells també hi poguessin, evidentment, aportar el seu granet de sorra. Llavors, la gràcia està en trobar aquest equilibri que comentaves del què és la part escrita i quina és la part improvisada. Llavors, una mica el dilema, la gràcia està en equilibrar una mica això. I sí que en el meu cas, i més concretament en aquesta obra, sí que hi ha molta part de dir, jo presento el material, que és aquest, i a partir d'aquí vosaltres, jo us inspiro una mica i deixo que ells, que són grans improvisadors, puguin dir-hi la seva una mica també. Llavors és trobar una mica l'equilibri. Camina sobre d'un fil, trobar l'equilibri, trobar el balanç, el punt. És una figura molt present en la literatura de Nietzsche, concretament al Zarathustra, com també aquesta idea de la creació, de la interpretació. Ja sé que vosaltres, abans parlàvem amb el Bernat, i clar, jo em dedico a la filosofia i no sé tant de música, i vosaltres teniu interessos filosòfics, però no teniu per què estar pendents d'aquests referents, no? Però clar, des de la meva perspectiva em sembla tan interessant el que feu, el que fas tu concretament, perquè Nietzsche el que planteja, saps que ell era molt partidari de Dionís. Ell es reclamava un seguidor de Dionís, que és un déu, el déu de la celebració, però el déu també de la pèrdua de les referències, el déu del vi, el déu de la desintegració de la noció d'individu, no? I la música, si hi ha una música que sembla que permet aquest tipus de trasbalsament, aquest tipus d'emoció, aquest tipus de creativitat lliure, de recreació, és el jazz, no? Llavors, és molt interessant un text, una obra, la de Strauss, basada en Nietzsche, passar-la al jazz. És com l'aspecte aquest dionisíac, que jo ja sé que
que tu ho escrius i tens un guió i tens un plan, però aquest aspecte també que destacaves de llibertat em sembla profundament nietzscheà, i això ho dic pensant que potser tu t'has centrat en els traus, però hi ha una coincidència molt feliç, molt oportuna en allò que has fet, i que quan jo he de dir que no estava el 2017, va ser quan ho vau estrenar, t'enganyaria si jo no vaig poder assistir-hi. M'hagués encantat perquè tinc la sensació que el directe, evidentment, té molt de sentit aquest exercici vostre de seguir per la partitura i de trobar moments de recreació, que com dic és aquest comportament tan nietzscheà que planteja el Zarathustra. Home, el directe ho és tot, de fet, en el jazz. Vull dir, el disc, aquesta música que vam estrenar a l'auditori, fruit d'aquest encàrrec, sí que està gravada en un disc, existeix, diguem, però és una mica, el disc és una mostra, diguem, és una fotografia estàtica d'aquesta música, i llavors és com una mica... No és el que passa en un directe, evidentment. Vull dir, jo crec que els músics de jazz fem discos una mica per dir, bueno, en aquest moment jo vaig escriure això i hi ha com un record, un testimoni una mica, no? De dir, en aquesta època, en aquest any vaig fer això i punto. Però moltes vegades la música que està gravada no té res a veure amb el que pugui passar en un directe. De fet, les vegades que vam tenir la sort de poder tocar aquesta música als escenaris, a diferents llocs, clar, mai sonava igual. L'energia que es desprenia de cada sol o del que sigui era diferent. Llavors això, bueno, és molt interessant, no? Amb altres músiques potser no passa tant, diguem. Clar. Sí, és clar, i a més, comptant amb els músics, el teu conjunt són músics d'un nivell altíssim, que fa que suposo que quan un pren la iniciativa, doncs els altres us adapteu i també trobeu el lloc de dir la vostra, no? I això, clar... Això és el més divertit, sí, exactament. Cada un té la seva personalitat, cada un sap que té el solo en aquell espai de la peça concreta, és aquell moment que diu, bueno, ara puc ja anar per aquí, jo puc anar cap aquí i sé que tots em seguiran. Llavors una mica s'està pendent del discurs de cada solista per anar cap a un cantó o cap a un altre, però la gràcia està en que hi ha unes normes que tots seguim i sabem que hem de tornar a casa en algun moment o altre. Llavors la gràcia és saber o no saber com tornarem a casa, però sabem que hi hem de tornar en algun moment o altre, no? El que és bonic, mentre parlaves, deia, clar, vosaltres cadascú té el solo més o menys assajat o pensat com ho farà, però segurament en sentir l'altre que fa quelcom, que fa alguna cosa que un no s'espera, potser també s'inspira, no? Potser també un es deixa, com tu deies, contagiar de l'energia que un pot pressuposar als altres perquè són músics excel·lents, però quan passa i passa de tal o qual manera, un suposo que també l'afecta en positiu, no? De manera creativa per... Sí. Mira, aquí hi ha dues coses. Una és en quin moment tu et toca ser creatiu i improvisar, potser no és el moment de la peça en què la cosa l'energia va cap avall i ja t'ho demana. Llavors tu has de fer un solo o una improvisació, el que sigui, una mica deixant-ho morir, o al revés, pot ser un solo que hagi d'anar cap amunt. Llavors estàs molt condicionat també pel que ha fet l'altre o pel que farà el següent. I a més, dins el mateix solo, el mateix solista està interactuant constantment amb les persones que l'estem acompanyant. Jo en el grup soc el bateria del grup, diguem. Llavors a mi em toca acompanyar a cada solista i si puc de diferent manera. Llavors jo sé que depèn del que faci, el solista reaccionarà d'una manera o d'una altra. O al revés, depèn del que ell faci. Jo potser tinc ganes de fer un solo, jo què sé, amb molta intensitat, però el solista té ganes de fer un solo molt íntim. Llavors aquí es tracta d'adaptar-se i de deixar els egoismes a banda, una mica, i estar al servei de la música, en el fons, que és l'objectiu principal. Però és bastant divertit que tu siguis el creador d'aquestes peces i siguis el bateria perquè, clar, en el fons tu, si vols, pots condicionar moltíssim, no?, el que està passant. Sembla que estàs una mica lluny, que no estàs com és la situació inversa al director d'orquestra, que està davant, com tu estàs darrere, però pots condicionar moltíssim, no?, el que passa, per aquí sí, per aquí o no. Totalment. Jo me'n recordo algunes vegades que havíem parlat quan vaig començar amb el meu grup, que em deien, hòstia, és curiós que siguis el bateria. Normalment els líders dels grups són els que estan a davant, el trompetista, el saxofonista, el pianista, el que sigui. Llavors, en el teu cas, i molts em deien, ostres, és curiós que la música que escrius és molt poc baterística, no?
I és veritat, jo mai he volgut, o mai he intentat estar en un primer pla i mai he volgut escriure música de dir no, aquí la bateria serà la protagonista, ni molt menys. I a més, ja és el que et deia al principi, que tenint els músics que tinc, jo els vull aprofitar al màxim, no?, d'alguna manera, i sempre estar al servei, com a bateria en aquest cas, està al servei de la música, no? I entenc que el rol de la bateria és molt diferent que el rol que ha de tenir el piano o el saxo o el que sigui, no? Comença dient que ell de filosòfic res, que ell només fa música, però acaba dient, en el fons, el contrari, no? Que està compromès, totalment compromès. Només vull fer aquesta petita cosa que és traduir en música l'evolució de la raça humana fins a la idea nietzscheana del superhome. I això m'agradaria connectar-ho, més enllà de l'anècdota, com deia, amb allò que ens reuneix, amb la idea de reset, de repensar, perquè el superhome en principi és aquella figura que més enllà de l'home i de l'animal, òbviament, té la capacitat per crear, té la capacitat per fer la transvaloració dels valors que entén Nietzsche, que són caducs. Que Nietzsche entén que la seva època, i dels alemanys parla així, és una societat decadent, és una època decadent, la necessitat de tornar a crear. A vegades se li diu, jo he provat per allà, consultant a internet també, no? Diuen Nietzsche i el nihilisme com si el nihilisme fos una conseqüència de Nietzsche. Nietzsche el que fa és diagnosticar aquest nihilisme i aquesta necessitat de recrear. Per això ho porto al tema que ens reuneix, el reset. I la teva obra està en aquest festival, penso jo, i per això volia compartir-ho amb tu, a veure com ho veus, per animar una mica també. I el jazz és una música que convida molt, no? A això, a repensar, a recrear des d'una consciència més profunda i més lliure, no? És complicat, sí, sí. I més en els temps que estem avui en dia, que sempre estem obligats a repensar i a reinventar-nos contínuament, no? Això suposo que és el més complicat. Jo em quedo una mica també amb la primera part de la cita que has dit d'Strauss, que jo també, ara quan t'estava escoltant, jo també a l'hora d'escriure la música també he tingut una mica aquesta sensació de dir, ostres, això em queda molt gran, jo escric la música per la música i sí que sempre m'ha agradat en totes les obres que he fet jo, inclosa la de Zarathustra, que hi hagués un component extramusical. Sempre he intentat tirar-ho cap a... Quan abans has parlat de Borges, per exemple, vull dir que sempre he intentat que tingui un context que no sigui estrictament musical, però sí que és veritat que quan escrius música, escrius música. I sí que pots estar condicionat per idees, pel que has llegit. Jo, a veure, la primera reacció quan em van fer l'encàrrec va ser vaig anar a la llibreria a comprar-me el llibre de Nietzsche, el primer que vaig fer. Però era conscient que era molt difícil per mi, perquè tampoc tinc els coneixements, de poder traslladar en música tot això. Vull dir que és complicat. I una mica estic d'acord, està molt bé la cita de Strauss, perquè realment al final dius, bueno, jo aquí estic fent música i si tu li vols trobar un doble sentit o el que sigui, perfecte, però vull dir, en el fons la música és la música, no? I tota aquesta àurea que pot tenir posterior és una cosa fruit de l'estudi, de recuperacions, no? Sí, i tot i que potser tu no diràs, però estic d'acord amb tu que la sobreinterpretació, o sigui, que no es tracta tampoc aquí de fer-vos dir als creadors coses que potser no voleu dir, no voleu dir, saps el que vull dir? Que a vegades tot ha de tenir un sentit, ha de tenir un per què. Bueno, a vegades hi ha gent que hi troba sentits amb el que fa, això és molt curiós també, no? Escolten la teva obra o escolten coses que fas i et venen després del concert i et diuen unes coses que penses, ostres, realment, tu has vist tot això en el que jo he escrit? Doncs fantàstic, vull dir que benvingut sigui. El que et deia és que aquesta norma de trencar les normes no ha existit sempre. Vull dir, la inquietud humana i la curiositat sí, la curiositat i la inquietud sí. Si l'artista no té aquesta inquietud, doncs segurament no fa res original. I això passa al Renaixement i passa ara, però vosaltres, des del segle XIX almenys, hi ha aquesta idea de que si no vas una mica més enllà, evidentment, des del teu inconformisme, des de la teva curiositat, però com que has d'anar una mica
més enllà. I això fa, suposo, que quan tens un tema que te'l donen, doncs no sé si, em sembla que no sempre et fan un favor. Vull dir, el que havia de pintar una verge al Renaixement, doncs podia canviar algun element, posar la cara de la dona que li volgués i fer el que... Però ja estava tot donat. Vosaltres és el contrari. Llavors, quan us donen un tema, quan agafeu un tema, doncs és interessant, és un exercici, és un repte. És un procés curiós, perquè sempre els compositors, bueno, la gent que escriu música, és aquell, hi ha el repte aquest de la pàgina en blanc, no? De dir, bueno, d'escriure, potser en l'Ivancos és el que li devia passar quan li devien fer l'encàrrec, no? Per l'ABC, de dir, bueno, escriu alguna cosa. Suposo que a ell no li van donar cap música anterior, ni cap... No et vagis amb res, no? De dir, bueno, el síndrome de la pàgina en blanc, de dir, bueno, ara què escric? Clar, en el meu cas, amb el Zarathustra, no va ser el cas, perquè la pàgina en blanc no la tenia. Ja la tenia plena ja una mica, no, diguem? Clar, tu agafes el tambombazo aquell cosmogònic de l'inici de tal i des d'aquí... Clar, però la gràcia és aquesta, és agafar aquest inici que és tan icònic que deia al principi, no? I que et suggereix tantes coses, i aquesta cosa tan simfònica i tan gran, no?, una mica, i dir, què faig amb això? Llavors costa molt ser original, d'alguna manera, perquè estàs molt condicionat per aquesta música que ha sonat tantes vegades i que la tens tant al cap.
Hola, bona nit. Se'm sent bé? Sí? Bueno, moltes gràcies per venir. Esperem que hagueu disfrutat de l'ABC. Nosaltres estem aquí per acabar aquesta vetllada d'avui el millor possible. Aquesta música que escoltareu avui és un encàrrec de l'Auditori de Barcelona, per tant és una estrena absoluta. És una música que no hem tocat encara mai en públic. I bé, com indica el nom, Revisiting Zarathustra, un nom potser no molt original, ja ho diu tot. És una revisió, una reinterpretació que he fet per aquest magnífic sextet de l'obra que just ara acabeu d'escoltar, Així parlar Zarathustra de Richard Strauss. Hem començat pel principi de la suite i si podem acabarem pel final. No he agafat només la part més coneguda de la suite, que això ja ho ha fet molta gent i s'ha tocat en molts contextes, sinó que he intentat agafar tota la suite sencera i versionar-la tal com esteu escoltant ara mateix. Estem molt contents d'estar aquí, d'inaugurar aquest cicle Afters de l'Auditori, que esperem que vagi molt i molt bé. I personalment estic molt content de poder compartir escenari una vegada més, després ja de bastants anyets, encara m'aguanten, amb aquests fantàstics personatges singulars. Marco Mezquí del piano. Adrià Plana a la guitarra elèctrica. Miguel Serna, contrabaix. Senyor Martí Serra, saxo, tenor i soprano. I el senyor Gabriel Amargant, clarinet, saxo, tenor. Doncs seguirem amb aquesta suite. Això que heu sentit era una part de l'obra original arranjada. Seguirem. Jo no parlaré més, ja heu dit tot el que havia de dir. Per tant, tirarem milles. Res més, gràcies per venir un altre cop i esperem que us agradi. Gràcies.
Merci. Això era Revisiting Zarathustra. Marco Mezquida, Adrià Plana, Miguel Serna, Martí Serra, Gabriela Margant, moltes gràcies. Agrair a l'auditori, Robert Brufau per donar la idea, Anna Martínez per fer-ho tot molt fàcil i a vosaltres per venir. Merci. Joan Vidal, és aquest senyor, Joan Vidal.